ja no riu com en solia, ja no s'alça tren de dia i sovint atura el pas. Ja aquelles cançons no canta, l'avi ja ha fet los vuitanta i sent com amb el seu braç. Avui el bo n'entrava i un gallato se tallava de branca de castanyer. Sa flassó ben esmolada amb quatre colps l'ha deixada sense tindre un grop sencer. Del mateix arbre que un dia, el seu pare que el cel sia, un bastó se'n va tallar, quan duia la testa blanca, ell n'ha tret una altra branca perquè puga caminar. Amb ses mans ja l'estranyia, i estranyent-lo s'entristia arrepenjant shi fortament. Lo gaiat ho fa tristesa, Puig vol dir que la bellesa crida la mort promptament. Quan l'ovell la serralada puja amb incerta petjada, lo gaiat ho sostindrà, i encara que sa força mimba, ran l'esglaiadora timba amb coratge passarà. Tindrà un company de fadigues, per anar als valls i garrigues on treballen los seus nets, i seguirà los rouredes, los vinyals i les pinedes, per veure els novells esplets. I el diumenge pres de missa, a se la xerradissa de fadrines i minyons, ell, amb los gellets a plaça recolzant-s'hi amb gran catxassa, parlarà d'uns temps més bons. Quan los anys vinclen sa testa i quan ja la mort foresta li senyala lo fusà, amb l'ogaiato a la vora, prop la llar rebifadora tot tremolant s'asseurà. I ell, amb la flama apagada, voldrà encendre altra vegada cendres mortes espargint, i els nets contarà rondalles, i corrandes, i batalles, mentre el foc vagi morint. I entre sus dits tremolosos, per lo treball tot rugosos, l'ogaiato empunyarà com sceptre de la bellesa, que és lo de millor noblesa, que l'home pot ostentar.